Disculpe, ¿tiene la carta en castellano? Em sap greu. Els independentistes ataquen de nou! La unitat d'Espanya està en perill! Però jo la defensaré! ¡Cataluña sí! ¡Y España también! Però què hi fas, tu, aquí? Com que què hi faig? Lluitar perquè Espanya no es trenqui i contra la discriminació dels nazi-onalistes. Ja sap, mejor unidos. Però per això ja hi ha el PP, marrec! Et sents discriminat fins i tot a casa teva, oi? T'entenc. I és més, com et dius de cognom? López. Doncs si guanyen els separatistes, et diràs Puigdomènec de Casademunt i Déu l'Ofeu. Però no pateixis, jo et puc salvar. Només m'has de votar. No te l'escoltis. Vota'm a mi i acabarem els privilegis dels polítics. Eliminaré el paper de vàter supersuau del Parlament. Ell, en canvi, retallarà encara més els teus drets socials. Això mateix li dic jo en Mas. Abans o després de pactar amb ell? Escolta, nano, una mica de respecte, que jo ja barrejava el català i el castellà abans que tu aprenguessis a parlar. Però si no he dit res! Però segur que estaves pensant que ja tinc una edat. Així com saps que estic... ¡Basta ya! El camarero solo me ha dicho que no tenía carta en castellano porque estaban todas ocupadas. El meu sentit aràcnid diu que hi ha un nen marginat que no pot ser escolaritzat en castellà. No diguis mentides! En són dos!